Amigues i amics, Catalunya és a l'agenda europea. L'ús desproporcionat de la força de diumenge passat ha traspassat fronteres i hem tractat la situació de Catalunya al ple del Parlament Europeu. Els presidents de grup, en nom dels grups parlamentaris, van coincidir en condemnar la violència que es va produir diumenge, van tenir un record pels ferits i van rebutjar la força com a solució política, com no podia ser de fet d'altra manera. I l'aposta pel diàleg polític com a eina per resoldre conflictes ha estat unànim a totes les intervencions. Un diàleg polític, l'èxit del qual s'entén a Europa, fruit del compromís i la transacció. Dit d'altra manera, els grups parlamentaris han instat les parts a fer més política, a canviar la situació des de la legalitat, des del respecte a l'estat de dret, a l'ordre constitucional i als drets fonamentals. Per això, també cal dir, agradi o no sentir-ho, es va defensar així, que una declaració unilateral d'independència va ser rebutjada rotundament, perquè posa en risc el projecte europeu i té unes conseqüències gravíssimes per Catalunya i per Europa. I per altra banda, al marge d'això, tinguem en compte que no s'entendria en cap cas que es demani mediació des de Catalunya per acabar fent la mateixa setmana una declaració unilateral d'independència. Igualment, cal prendre nota de que no es va donar cap validesa al referèndum com a tal. Per part de la Comissió Europea, el govern europeu no es va moure del guió establert: estat de dret, llei, democràcia. Us haig de confessar que esperava més compromís de la Comissió Europea. Per això, prefereixo quedar-me amb el fil conductor de les intervencions dels grups parlamentaris, que al cap i a la fi són els que ostenten la sobirania popular europea. A Catalunya se n'esperava més d'aquest debat, oi? En sóc plenament conscient. Les expectatives eren unes altres, però alhora que entenc aquest sentiment, us he de manifestar, sincerament, que el debat d'ahir és un pas que no és ni molt menys menor ni de tràmit i que cal valorar en la seva justa mesura. Dit d'una altra manera, si a Catalunya se n'esperava més, a Madrid se n'esperava bastant menys. Al Parlament Europeu, com us deia, seu de la sobirania europea, s'hi uneixen sensibilitats molt diferents, que es reflexen en les conclusions. Tingueu en compte que a Madrid part dels missatges que es van sentir ahir encara no s'han donat per part d'alguns grups parlamentaris majoritaris. I sapigueu també que un debat d'aquestes característiques al Parlament Europeu és del tot excepcional i es dona molt poques vegades. D'aquí el valor que li dono. Són afers interns d'un estat membre i, per exemple, només se n'ha parlat en casos com Hongria i Polònia. Parlar-ne a l'Eurocambra, després de la brutalitat policial de diumenge, és un seriós avís que a Europa aquestes formes l'incomoden i que la lupa ara està posada sobre el que passa a Catalunya i a Espanya. Cal ser conscients, alhora, que el procés català porta anys de reivindicacions, però que ho sabem a Catalunya. I és veritat que el que va passar diumenge a Catalunya va ser la gota que va fer vessar el got. Però a Brussel·les aquests fets el que van fer va ser posar el got català sobre la taula. Ara, doncs, és imprescindible que no es prenguin decisions irreversibles per donar un espai i una oportunitat a aquest diàleg polític que ha reclamat el Parlament Europeu, que no ha estat possible que es produís de moment i que hauria de fer que totes les parts s'asseguessin al voltant d'una mateixa taula. Seguirem compartint i explicant què passa a Catalunya als nostres companys de Brussel·les i seguiré intentant transmetre-us-ho. Moltes gràcies i fins aviat.